Sabeu que les abelles viuen en associació, però nosaltres hem fet el mateix. Tota la gent que comparteix la necessitat de protegir les abelles, doncs tenen una associació, entitats i ciutats. I nosaltres, com a ciutat amiga de les abelles, doncs ens hem adherit. I som un mes per participar de les accions que es fan a favor d'aquest bitxet tan útil per la societat i per la biodiversitat. No? Hem decidit vindre aquest matí a passar el matí a veure quines activitats hi havia i què ens explicaven de les abelles. Acabem de començar, però sí que hi ha uns tallers molt interessants pels nens, on fan els panels de les abelles i després bueno, fan alguna activitat, es posen antenes i fan, i ells estan divertits. I ara anirem, perquè aquí hi ha unes altres activitats que t'explico, bueno, hi ha per comprar, la mel i tot això, però a veure què trobem més per aquí dalt, encara no havíem començat a pujar del tot. Yo soy biólogo, estoy muy preocupado por la extinción de las abejas también y por el uso de fertilizantes y me parece una buena actividad para que el niño también se relacione y entienda también cómo funciona también la polinización y todo esto. Estem fent la campanya de apadrinar un escocell, doncs mira, estem molt contents perquè molts veïns de Viladecans s'estan sumant a aquesta iniciativa que portarà la biodiversitat a sota de casa seva, a més, cuidada pels mateixos veïns. No podem demanar més. Cuando nos han explicado en el taller que ofrecía esto el Ayuntamiento de Viladecans, ha parecido muy buena idea. Ellos te ofrecen las plantas en tu balcón, las aromáticas, la verdad es que es lo propio aquí, eso ya lo sé. Así que no, me parece una iniciativa estupenda del Ayuntamiento. Si desde los balcones o de las terrazas pues podamos un poco poder tener sobre todo hierbas aromáticas, flores para aumentar la biodiversidad.